mascareta que me podía hacer. Soy una ratulina, soy la más linda y fina y escombro al meu carrer. Oh. Escola, o allà on cadascú hagi d'anar, si és que ha d'anar a algun lloc. Qui és aquesta? Oh, la rateta! Fadrí, fadrí! Abans de fer tan gran pas, vull saber quina veu fas. Oh! Vol saber quina veu faig? Això vol dir que tinc possibilitats. Oh. Jo sóc el bon partit, de mi tot s'aprofita.